I sóc aquí per venir a explicar-vos... Em deixes un moment? Gràcies. Per venir a explicar-vos coses sobre aquest llibre que, ostres, que per mi ha estat una enorme alegria saber que heu llegit. Perquè, de fet, jo en aquest llibre el que vaig intentar no era parlar dels dinosaures, que això ho sap tothom. Per exemple, aquí veieu aquell llibre que té... Com es diu aquest nen? El Sergi. El Sergi, perdoneu, però sóc molt despistat. I aquí, me'l deixes un moment, Sergi? Aquest és el típic llibre, és molt important, jo tinc molts d'aquests, on hi surten totes les espècies i costums més importants dels dinosaures. Aquest és un llibre de dinosaures, però jo també... Oh, mira, aquest és el meu predilecte, sí o no? No. El meu predilecte és el Pachycephalosaurus. L'heu sentit anomenar alguna vegada? Jo diria que està per aquí. No. El Pachycephalosaurus és un dinosaure que es defensava donant cops de cap terrorífics. No està a prop d'aquí? No. És aquell que té una punta? Sí, té un, com una mena de... Té guapíssim. Té com una mena d'os gruixut. De fet, diuen que l'os fa més de 20 centímetres de gruix. I aleshores, o quan s'enfadava molt, feia com el meu nen quan era petit, que feia... I se'm tirava de cap. Em va arribar a trencar una costella. Doncs el Pachycephalosaurus li feia això als altres dinosaures i els deixava atrotinats. I en aquests llibres s'expliquen moltes d'aquestes coses dels dinosaures. Però jo volia explicar una altra cosa, i és com es troben els dinosaures? Com ho fan els científics per localitzar-los? I un cop els han localitzat, com s'ho fan per estudiar-los i treure totes aquestes informacions que aleshores ens posen als llibres? I per això vaig decidir que en Max, l'Helena i la colla d'amics, ostres, s'anessin a buscar dinosaures, i jo havia de començar per algun lloc. I el que tenia claríssim és que al final els científics s'assemblen molt als detectius. Funcionen per pistes, per indicis. I efectivament, com ja sabeu, aquí he portat la meva capsa dels tresors. I aquí hi ha moltes de les peces que troba en Max, començant per aquesta d'aquí. Aquest és el primer fòssil que troba en Max al llibre, i és un cargol fòssil. Aquest cargol és un fòssil modest, perquè de fet es troba amb relativa facilitat. Però aquest cargol és un fòssil modest, però que és una pista molt important, perquè resulta que aquest cargol vivia a terra ferma. Normalment els fòssils de cargols que trobem són cargols marins, cargols de mar. Aquest no, aquest és de terra ferma. I per tant, ostres, aquest cargol caminava per terra, i per cert, devia haver d'anar molt de compte, no fos que els dinosaures pataplaf el trepitgessin i el deixessin pla com un full de paper. En Max troba aquest primer fòssil i el primer que fa és preguntar-se com es produeix un fòssil? Com pot ser que una bestiola que primer està viva acabi convertint-se en una pedra que després nosaltres la portem al nostre laboratori per estudiar? Com pot ser que un ésser viu es transformi en una roca? Aquesta és la primera pregunta que es formula. I la segona és, per què aquest fòssil li resulta tan interessant a la doctora Morini? Sabeu que la doctora li envia un mail. Escolta, Max, això és molt guapo, espera que vindré cap aquí, no sé què, no sé quantos, etcètera, etcètera, etcètera. De fet, el llibre va precisament de com sovint, a partir d'un petit indici, d'una cosa que dius, ah, això no és gaire important, de res, d'un detall, acabem descobrint coses increïbles, no? Que són, a poc, les que el propi Max el voleu tocar. Aquest sí. És un cargol, aquest és del Pallars, de fet, aquest cargol el vaig trobar en el lloc on es situa l'acció, aquest és un llibre situat al Pallars. I si aneu a Isona i a Tremp i a aquests llocs així, es veuen ben bé els paisatges. I la família Van Hoff, que jo explico que viu aquí, de fet vivien al costat d'Isona, eren uns holandesos, que ara ja no hi viuen, perquè s'han quedat sense aigua, zero, s'ha convertit en un desert, no hi ha aigua, no plou, no res, i van desaparèixer d'allà, però era una família real del lloc. Senyor! Que jo tinc un fòssil a casa. Molt bé. Tinc una cargolina d'un pom marí. Jo el que faig quan tinc un fòssil és, sempre el poso en una bosseta com aquesta, i en la bosseta, amb un rotulador permanent, o també poso un paperet a dintre i poso el dia que l'he trobat, la data, i el lloc on l'he trobat. I a vegades, fins i tot, em prenc la feina d'apuntar alguna cosa. Avui no he portat la meva llibreta a laboratori, allà sí que ho apunto tot. Però normalment en les bossetes, i l'únic que hem de fer per tenir una bona col·lecció de fòssils a la mineral és guardar-ho en una capsa ben xula. Per exemple, una capsa de sabates, d'aquelles sabates grosses, de botes, coses així, que fins i tot la podem decorar. I aquella és la capsa dels tresors. Jo en tinc moltes, eh?
Us explicaré un secret. Quan jo era jovenet com vosaltres vaig començar a buscar fòssils. I va arribar un moment que en tenia tants que els anava acumulant a la meva habitació amb capses de cartó. La meva mare estava enfadadíssima amb mi perquè li omplia la casa de trastos. No vull res fora de la teva habitació, d'acord. Guardaré tota la meva... Van anar passant els anys, em vaig comprar un cotxe, vaig seguir buscant fòssils, les caixes van anar creixent, fins que al final la meva habitació va quedar forrada de caixes i llavors em vaig independitzar i me'n vaig anar a viure pel meu compte. Encara ara estic obrint caixes d'aquelles i trobo fòssils retrobats. Si els guardem bé, els fòssils són com els llibres que ens acompanyen tota la vida. I si els hi posem la bosseta i els hi posem la data que els hem trobat i el lloc, sempre podem recordar totes les anècdotes. Ostres, aquell dia vaig anar a dinar a tal lloc, o portava un entrepà de tal, o vaig veure un animal que qual. És maco fer col·lecció per això. Senyoreta. Un dia a casa de nosaltres, el Biel va dir que una pedra s'assemblava a un cap de dinosaure, però li semblava algo familiar. Sí. Mira, un dels problemes que tenim... M'he deixat una peça, si no te l'ensenyaria. Un dels problemes que tenim és que nosaltres tenim imaginació. Això és xulíssim. Tenia aquesta forma. Sí. Saps què passa? Que una cosa semblant a la que ens passa quan, per exemple, mirem els núvols. Sabeu quan hi ha aquells núvols tan rodons, blancs i macos? Tu te'ls vas mirant i dius, mira, aquell sembla un vaixell, aquell sembla el cap d'un drac, aquell allà sembla una gallina, perquè hi posem imaginació. I aleshores algunes pedres ens enganyen. Avui m'ho he deixat, però moltes vegades porto una pedra que és igual que un entrepà de bacon. Idèntic. De fet, el Jorge Wagensberg de Cosmocaixa me la va tenir durant anys. Un dia li vaig ensenyar, mira lo que tengo, Jorge, el que era el director de Cosmocaixa. Alucinante, Marc, esto es bestial, dame. I ho va posar en una exposició de Cosmocaixa i li vaig haver, devuélveme el bocata fósil, devuélveme el bocata fósil, devuélveme... I al final me'l va tornar. És un problema trobar fòssils perquè moltes vegades, mireu, el que trobem és això, una pedra. Una simple pedra, però si anem amb els ulls ben oberts, resulta que a vegades a dintre de la pedra hi ha un fòssil. Això és un os de dinosaure. Això és un fragment d'os d'un dinosaure. Per fora està recobert encara de roca. I per dintre veiem clarament que hi ha com una mena de cosa que és diferent. Té unes esquerdes, però a més, si ens la miréssim amb lupa, veuríem que té com unes ratlletes petites, que són les fibres dels ossos. Saber distingir un os de dinosaure d'una pedra qualsevol costa molt. Jo mateix, quan em vaig decidir a trobar ossos de dinosaure, tenia una nòvia fantàstica, era psicòloga, llavors cada cap de setmana agafàvem el meu Land Rover i ens anàvem a buscar dinosaures. I vaig tardar 5 anys en trobar el primer os. I és que anava voltant per Isona, vaig agafar un mapa i vaig decidir començar per un extrem i acabar per un altre. I sí, vaig anar buscant i un dia em vaig trobar. Però el que més em va costar va ser aprendre a distingir què és un os de dinosaure i què no és un os de dinosaure. Perquè aquest, quasi que ens podria passar desapercebut. Raríssimament trobem una cosa com aquesta. Això és molt rar de trobar. I clar, si trobes això per terra, tu dius, home, està claríssim que és... Volem tocar-ho. Vinga, va. Però abans us he d'explicar una cosa. Això és una urpa. Sí. Concretament és l'os que hi ha dintre de la urpa. Però us he d'explicar un secret. Aquesta urpa, que és de tiranosaure rex. I fins i tot. Aquesta dent, que és de tiranosaure rex. Són de plàstic. Les dues? Sí. Clar, hi ha peces que són tan rares, raríssimes, i n'hi ha tan poques al món, que si només tinguéssim la peça original de pedra, de roca, només uns pocs la podrien estudiar. Llavors el que fem, això es fa sempre, és agafar la peça original, en aquest cas aquesta dent de tiranosaure rex, aquesta és una dent de tiranosaure rex, aquest és un altre tiranosaure, i aleshores se li fa un motlle de silicona, això en el llibre s'explica, es fan còpies perfectes i aquestes còpies es reparteixen arreu del món. Sí. Dent de tiranosaure rex, que si tu mires bé veuràs que fins i tot reprodueix les dentetes, agafa-la. La podem passar, i aquesta d'aquí també, que és la urpa, que per cert, jo sempre penso que aquests quan es grataven l'esquena havien de fer-se mal. Aquesta, clac, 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 tu t'imagines? Nosaltres vam provar un.
se'ns va trencar una pedra, però nosaltres vivim també en una masia així enmig del camp, i bueno, muntant un muro se'ns va trencar una pedra i enmig hi havia un cargol. Molt maco. Molt curiós. Sí. I es va trencar just pel lloc que hi havia el cargol. Ja el tinc allà perquè és que em fa molta gràcia. I llavors, en les dues bandes, amb sí, una etiqueta del fòssil i en l'altra etiqueta del motlle. Sí, sí. El motlle també es considera fòssil. Ah, mira, no ho sabia. És igualment un fòssil, el fòssil material, com aquest que tenim aquí, com la impronta que deixa en la roca, en la matriu de la roca. Es considera les dues coses. De fet, hi ha molts més fòssils dels que ens pensem. Eh? Jo en trobo arreu. Fins i tot a Barcelona, que no n'hi haurien d'haver, n'hi ha a les façanes. Perquè és que fem servir moltes roques de construcció que tenen material fossilífer. Els motlles són imprescindibles perquè si no hi haurien determinades coses que no les podria estudiar ningú. Per exemple, mireu, això d'aquí és una mandíbula de dinosaure, aquest és un herbívor. Aquesta la vaig trobar jo, i aquesta peça, que només n'hi ha una al món, una, és una nova espècie i un nou gènere. Aquest es diu Coutalisaurus colerorum. Un nom bastant flipant. Clar, això està guardat en una caixa forta, l'original està guardat en una caixa forta de l'Institut Català de Paleontologia, ni jo la tinc. Llavors el que fan és et donen una còpia en plàstic que tu pots després estudiar tranquil·lament perquè és igual en tots els seus detalls. Aquí, per exemple, es veu perfectament les dents. Aquests eren uns dinosaures que feien com els taurons. Els nens petits els hi cauen les dents i després els hi surten les definitives. Els dinosaures les estaven perdent contínuament. Sobretot els herbívors, perquè com que menjaven moltes plantes, se'ls hi desgastava, la passem per aquí, se'ls hi desgastaven i aleshores els n'hi sortien de noves. Per cert, que les plantes es defensen tant com poden dels dinosaures. I les gramínies, que són el blat, la civada, etc, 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 dintre la seva tija tenen uns granets de quars especials que fan que quan els herbívors se les mengen se'ls desgastin les dents super de pressa. I per això molts herbívors tenen dents de creixement continu, que per exemple els humans no ho tenim. I és perquè les plantes també es defensen dels animalons que se les volen cruspir. Us deia que es veu l'estructura interna en aquesta primera pedra que us he ensenyat i que es veu una miqueta que això ja és un os. Però realment, a partir d'un os podem saber moltes coses. Mireu, això sí que és un os autèntic de dinosaure. Ai, d'un os! I això, aquest és totalment autèntic, en tocaré, aquest el tocareu també. I aquest dinosaure tenia 30 anys, era més jove que jo. 30 anys! 30 anys! I vostè es preguntarà, com ho saps? Resulta que els científics som una gent molt avorrida. Només parlem de les coses que tenim proves científiques. Hi ha moltes coses que existeixen que no tenen proves científiques. Jo, per exemple, el meu fill que es diu Arnau, me l'estimo amb locura, però no es pot mesurar científicament. Però existeix. L'art és meravellós i està més enllà de la ciència, no és demostrable. Aquí sí, mireu, sabeu què he fet jo per saber que tenia 30 anys aquest dinosaure? Vaig llegir un article en una revista científica que deia que si agafaves un os de dinosaure i el tallaves, com aquí, podies comptar les anelles de creixement com si fos un arbre. Això que es veu aquí dintre és el moll de l'os, després aquí al voltant es veu l'os que era esponjós, perquè aquí es fabricaven les cèl·lules, els glòbuls vermells i els glòbuls blancs, i al voltant es veu una capa més fina, que és l'os més compacte del dinosaure, i cada any feia una capa més. Els dinosaures, aquest el passarem per aquí. Ah, per cert, perdona un moment. Això és un genoll, eh? És aquest os d'aquí. Genoll de dinosaure. Aquest era un... Coneixeu l'iguanodon? Sí, sí. Doncs era un similar a l'iguanodon. Un gènere una mica diferent, és una drosaura. I aquest era un dinosaure que segurament vivia amb grans manades, que anaven, a més, a posar sempre els ous als mateixos llocs, etc, etc. Que, per cert, mireu com camina aquell pollastre d'allà, aquell d'allà. Els dinosaures caminaven així. Exactament igual. Abans hi ha hagut un nen que m'ha dit que no, que els dinosaures i els ocells no són cosins germans. Jo dic que sí. Sí, perquè si t'hi fixes una mica, s'assembla molt a un dinosaure, com caminen i com presumeixen i com vigilen. Sí que s'hi assemblen una mica, la veritat. I els dinosaures. Un segon, perdona, digues, digues. Les tortugues crec que s'han d'estar dins dels dinosaures. No. No, però quasi. Són cosins germans, eh? Fixeu-vos. Un segon, eh? Fa 300 milions d'anys hi havia uns peixos que vivien al mar. Alguns d'aquells peixos tenien unes aletes molt fortes i carnoses i van començar a sortir una mica fora de l'aigua i va arribar un moment que només anaven a l'aigua per posar els ous. Quan van aparèixer aquests animals,
van aparèixer els amfibis. Es van desprendre de les escates, els hi va sortir una pell humida. Aquests amfibis va arribar un moment que ja no van anar a l'aigua ni per posar els ous i els posaven a terra ferma. Van aparèixer els rèptils. Els rèptils n'hi ha 5 tipus. Les tortugues, els cocodrils, les sargantanes i els llangardaixos, les serps, i me'n deixo una altra. Gràcies. I entre ells hi ha els dinosaures. Les tortugues i els dinosaures són cosins germans com els ocells i els dinosaures. Hi ha encara una altra prova, de que els ocells i els dinosaures són cosins germans, que s'expliquen al llibre. Les gallines, a dintre la panxa, hi tenen un òrgan que s'anomena pedret. El pedret. Que agafen pedres, que les mengen, van al pedret i quan mengen, llavors trituren les pedres, es van movent i trituren el menjar i se'ls empassen. És com quan agafes un gra fi d'alguna cosa i fas així, que el pots arribar a moldre amb la mà, tu poses aquí grans, per exemple de panís, i fent força, crac, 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 es van trencant. El pedret fa això, digues. Els dinosaures es van enterrar. Després en parlarem una mica més, però si sí, es van enterrar i és gràcies a que es van enterrar que avui en dia els trobem. Resulta que els dinosaures també tenien pedret. I aquesta és una pedra de pedret de dinosaure autèntica que me la van portar dels Estats Units. Això estava, aquesta i moltes més, estaven dintre del pedret d'un dinosaure, dintre la seva panxa. Fixeu-vos-hi com brilla aquesta pedra, té un tacte molt polit. I és que com que ha estat fregant amb altres pedres mentre feia la digestió, mentre trencava els aliments pels dinosaures, i a més aquí hi havia tots els àcids que hi ha a la panxa per processar el menjar, la pobra pedra està feta una bírria. Però això és una pedra de pedrer de dinosaure. Aquí a Catalunya també en trobem alguna. La podem passar. Senyor, panxa de dinosaure. Això es troba en la cavitat abdominal. Llavors, aquí a casa nostra també se'n pot trobar algun. I aquests són els meus dos únics gastròlits catalans, que a més n'hi ha un de blanc i un de negre, sempre hi ha dos tipus radicalment diferents. Catalunya està duplicat. I que són molt més modestos també perquè és un país petit, no? Estats Units, pedra gran, Catalunya, petit país, pedra petita. Això també són les pedres, aquestes no les passo perquè m'ha costat molt trobar-ho. Però aquestes són les pedres que hi havia dintre precisament del pedrer dels dinosaures. I aquesta és una prova més. I encara n'hi ha una altra. Ara la passarem, no pateixis que els tocarem tots. I encara hi ha una altra prova. Acabo de llegir un article, tots vosaltres heu sentit a parlar el tiranosaure rex, hem vist aquesta dent que passava per aquí. Doncs resulta que els tiranosaures tots tenien plomes. Tots. Les plomes no es van inventar per volar. Les plomes es van inventar per estar calentó. Com quan tu vas a esquiar, dius, em vaig a posar plomes, et poses plomes i te'n vas a esquiar. Jo no hi vaig a esquiar, perquè no es veuen fòssils. La neu ho tapa tot, és horrible. Hauries d'anar allà, escampar sal, que es fogués per poder mirar. No. Però els dinosaures es posaven plomes, o van desenvolupar les plomes per estar ben calentons. La segona cosa per la qual van servir les plomes dels dinosaures va ser per buscar nòvia, sobretot, com els pollastres. Estem convençuts de que els rex ja tenien també plomes molt espectaculars de colors cridaners perquè les femelles se'ls miressin i es poguessin fer nòvios. I més endavant va ser quan van descobrir que les plomes servien per volar, però que ja les tenien molt desenvolupades. Vull dir que primer per abrigar, després per lligar i finalment per volar. Digues. Que jo em conec un dinosaure que això se refereix molt. El microraptor. Tenia plomes? Tenia plomes, les servia per volar però també per aparellar-se. I a vegades només eren per protegir-se del fred, perquè també hi havia èpoques en les que el clima es tornava molt fred i aquelles plomes, i al principi de més les tenien així com penjant pel braç, que està claríssim que no servien per volar. I després quan aquests dinosaures anaven perseguint algun animaló per caçar-lo i movien els braços, van veure que podien fer unes passes més llargues, uns salts més llargs, i a poc van arribar a volar. Digue'm. Hi havia un dinosaure que podia nedar sota l'aigua. Seguríssim. I ara s'acaba de descobrir a Austràlia, sabeu que els conills fan un cau, no? La conillera. I viuen allà. Doncs hi havia dinosaures que també ho feien. I feien caus. Eren dinosaures petits. Penseu que hi havia dinosaures que tenien la mida d'un pardal. Que devia ser moltíssim d'un bullull.
una altra cosa. Devia ser boníssim. De fet, les gallines són dinosaures, insisteixo. Que pas que molaria molt que s'hi assemblessin més. Digue'm. I també hi havia un animal que volava. Sí, perquè... A l'era dels dinosaures. Sí, senyoreta. I a més n'hi havia de diversos tipus, perquè n'hi havia uns de molt primitius que s'assemblaven una mica a ratpenats, amb aquella ala membranosa. I després ja cap al final del Cretaci, quan ja els dinosaures anaven de baixa, apareixen dinosaures que ja són molt similars als ocells, com l'Arqueopteryx, que aquest ja era totalment plumífer. Tenia dents encara, cosa que ens diu clarament que era un rèptil, perquè els ocells no tenen dents. En tenen una només en el moment de néixer, i la tenen a la sobre del bec, una cosa raríssima. La fan servir per trencar l'ou, que si mireu els pollets les podreu veure. L'Arqueopteryx sí que ja és el parent germà de les aus modernes, i aquí a Catalunya se n'han trobat. Hi ha una pedrera, un lloc infernal a Lleida, un jaciment de fòssils que és el pitjor del món, que es diu la Pedrera de la Cabrua, que està al Montsec, en un lloc que fa una calor asfixiant, i allà s'han trobat diverses plomes d'ocell, de les poques que s'han trobat a Europa, i encara se'n poden trobar més. Jo no n'he trobat mai cap, de ploma d'ocell, i ho he intentat, per activa i per passiva, i no he aconseguit res. Abans la Maria ens deia, les vaques, i això són els de vaca. De fet, això que veieu aquí és el dit d'una vaca, i per aquí he de tenir, a veure on te'l dic, el dit d'un iguanodon. Iguanodon i vaca s'encajen perfectament. Són dos ossos separats per 67 milions d'anys, eh? Un segon. Són dos ossos separats per... Deixa-la, de veritat, que no molesta gens. Gens, estigueu tranquils. No passa res. A més, som un grup petit i ens va perfecte. Un momentet, mireu. Dos ossos separats per 67 milions d'anys que s'adapten perfectament. A més, si ens mirem la textura, és pràcticament idèntica. Tots els animals que hi ha al nostre planeta tenen el mateix origen. Som tots cosins germans. L'ADN, el material genètic de tots els éssers vius, gràcies, de tots els éssers vius d'aquest planeta, és el mateix. Penseu que a vegades estem molt preocupats si nosaltres som animals, si els altres són vegetals, si aquells són bacteris, si aquells són virus. Resulta que potser un 10 o un 15% del material genètic del nostre cos no és nostre, és d'altres espècies. I bona part és dels virus, que no ens agrada... Oh, aquell nen ha agafat un virus. Vale, sí, però escolti, que els virus ens ajuden a evolucionar, perquè bescanvien material genètic entre diversos materials. Fixeu-vos, un sol disseny. No són exactament... Aquesta hauria de ser un pèl més ample. Ostres, és que s'assemblen molt. És molt fort. Les podem passar juntes també perquè veieu la similitud. Perquè hi ha moltes vegades que la gent em diu «Hosti, que això és un os de dinosaure, ho saps segur!» Ostres, si té textura, té estructura interna, té idees de creixement, es veuen les cèl·lules... Digues. Cada un dinosaure té cada nom. Sí, sí. Que a més és bastant complicat posar-li un nom. I els seus noms. Sí o què? T'has d'aprendre aquest que et dic jo. T-rex. Molt bé. Aprèn-te aquest que vaig descobrir jo, que no el coneix ningú. El Coutalisaurus colerorum. Sabeu com li vam posar el nom? Com? Vol dir dinosaure amb boca de cullera. Coutalis en anglès, en grec, clàssic. És cullera. I era un dinosaure amb una boca amplíssima. I colerorum és en honor a un senyor d'Estats Units que es diu Koehler, que ens va donar diners per excavar. I aleshores li vam posar aquest nom. Hi haurien hagut altres possibilitats, eh? Però rarament, a mi a vegades la gent diu «I no li vas posar Marc Boada, no sé què, no sé què?» Doncs no, no queda bé. I en el cas del llibre de Max, que al final del llibre diu «Ostres, has trobat el Picarsaurus longirostris?» Em sembla que és, ja no me'n recordo. Li vaig posar un nom en honor a Max, diguem, perquè és ficció, eh? Però rarament, per posar-li el nom, rarament avui en dia poses el nom del descobridor. Si has de fer servir un nom, poses el nom en honor a alguna persona que ha ajudat a la ciència. Però no, diguem que no estaria bé posar el nom propi. Són reals els personatges? Estan tots inspirats, és una gran pregunta, estan tots inspirats en persones que conec, diguem-ho així. La doctora Morini, per exemple, és la senyora Pilar González, catedràtica emèrita de física, perdó, de química inorgànica, que havia sigut la presidenta de la Societat Catalana de Química, i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, i bona amiga meva, etcètera, etcètera. L'avi d'en Max... sóc jo.
Sí, aquest, el va, aquest el va mirar. Em va la mirar Max o jo? És l'home de les rutines, els horaris, l'ordre estricte, etc. Aquest sóc jo. El que té un taller amb caixes perfectament ordenades. D'aquestes, amb diverses versions, en tinc 72. Perquè si no, no trobaria res. L'Helena està inspirada en una nena que anava a classe amb el meu fill, una noia que es diu Fogueroles, que repartia unes collejas brutals. Una nena, l'ajuda encara ara a fer classes de repàs després d'escola, etc. Una nena encantadora, però que tenia la particularitat també de repartir uns cladellots mítics, no? En Max, parcialment, està inspirat en el meu fill, l'Arnau, perquè és dislèxic, jo també ho soc, i perquè ens encanten les coses, però de fet en Max és un superheroi i és una mica una barreja entre molts altres nens que conec i nenes, alguns d'ells amb altíssimes capacitats i amb nens al·lucinants. A casa nostra mireu quins més macos. I aleshores és una barreja de tots aquests nens. Lot és un personatge que el vaig posar ben bé perquè complementés i necessitava també una persona que fos, que tingués un cor net i que fos un tio polit i que, diguem, no hagués... Jo crec que la ciutat ens transforma en una gent una mica agressiva i complicada i que molt sovint al mig de la natura trobes gent que està molt més tranquil·la. I aleshores Lot és aquest. I finalment en Roger, que no sé si en castellà li vam posar el mateix nom o no, no me'n recordo, que està inspirat amb el meu nebot Roger, que està sempre amb el món. Que no s'entera de res. Aquest dia no sé quina escola vaig anar i em deia, ostres, si com es fa per trobar dinosaures? Home, per trobar dinosaures el primer que has de fer és deixar el mòbil aparcat a casa, perquè has de mirar per terra, has de prospectar, que és precisament el que fa en Max. Deixeu-me que us ensenyi tres o quatre coses més. A vegades, alguns dinosaures, per protegir-se de la mossegada d'altres dinosaures, a sota la pell hi tenien com uns petits ossos, que s'anomenen plaques dèrmiques. Això d'aquí és una placa dèrmica de dinosaure i aquesta és la textura que tenia la pell de dinosaure. O sigui, si acaricies això, és molt més desagradable que acariciar un gat. Ens encanten els mamífers, no? Però és més o menys, aquí veiem més o menys, cuidado, aquest és delicadíssim, l'estructura que tenien els dinosaures. I una altra cosa que... És una placa dèrmica. I a sobre hi devia haver-hi una escata còrnia. Això els hi protegia l'esquena. Com l'estegosaure i aquells que tenien aquells triangles punxeguts i altres plaques, doncs aquesta era plana. I això que veieu aquí, aquest és delicadíssim, l'acabo d'aconseguir, és un tros d'esclòfia de dinosaure d'Estats Units, espectacular, que té la textura dels ous de dinosaure. Dels ous? Els ous de dinosaure, això és ou de dinosaure, aquest era un ou esfèric molt gran, no me'n recordo, ho tinc apuntat, però no. I aquí es veu, si el mireu per dintre i per fora, veureu que té una textura característica, és molt gruixuda, però també és molt permeable al pas de l'aire perquè l'embrió pugui respirar, el passem també per aquí. Delicadíssim, Que per cert, s'han trobat dinosaures a dintre de l'ou i més o menys tenen aquest aspecte. Això és de plàstica també, però més o menys tenen aquest aspecte. Hi ha una exposició. És molt possible. Hi ha una exposició, va haver una exposició aquest estiu sobre els tamanys i els ous de dinosaure, que s'han anat trobant, i és que em sembla que ara aquesta exposició... Ho podem tocar. No sé si està verda o per la zona. No sé si et sona. No, però m'interessaria molt, ja me n'informaré. Ho podem tocar? Perquè sé que la meva sogra ho va veure, els va portar amb ells, com ho van portar a Sabadell, diguem, van agafar tots els ous. Devia estar al Museu Paleontològic de Sabadell. De Sabadell. Va estar al museu, llavors vam fer un taller amb ells, ells dos molt xulos, i allò durava poc temps, o sigui, si durava una setmana. I llavors, bueno, ens van agafar ja a l'últim moment, diguem, allò que dius, per veure-ho. I ja ho marxaven. Però llavors deien que ho portaven cap a la zona de Berga, Berga en un museu... Clar, a Cercs ha... o... A Cercs, que sonàvem a Cercs, ens van dir. Perquè més agrada dir... Mama, mira. Mama. Perquè és que és impressionant. Un moment. Diu que és impressionant. Sí, sí. Diu, no toquis un ous. Diu, a uns ous... Que s'espertarà. Però que, per cert, exagerat. Sí. L'ou més gran del món, que n'hi ha un segon, un a Cosmocaixa... És de plàstic, mira. És un ou que és gros així, que el feia un ocell ja extingit que es deia el pájaro elefante, que estava a Oceania,
i l'ou pesava una tercera part del pes corporal del bitxo. Per això es va extingir. Posar aquell ou devia ser un drama. Que es moqueixen i on se'n valen una fortuna. El Pagensberg va poder comprar-ne molts, etc. Pájaro elefante. Senyoreta. Això de quin tipus de dinosaures? No ho sé. Perquè, a més, sovint per classificar les espècies hem de tenir un os que sigui molt evident, que doni moltes pistes, i aquest no en dona gaire. I aquest és de plàstic. Aquest no, aquest és real. I una altra peça real que també m'encanta... La pell de dinosaure és real. Aquesta d'aquí, això, és una falange, és aquest os d'aquí, del dit, d'un carnívor tipus Velociraptor. Em falta aquí una peça que la tinc a casa en estudi, i es veu clarament com l'articulació té moltíssima superfície i podia tancar pràcticament els dits. Perquè a vegades pensem que els dinosaures eren unes bèsties que sempre anaven amb el peu obert i que la mà doncs, els servia per gratar, o veiem aquelles tan patètiques dels recs, sabeu que tenen unes manetes molt xungues que no s'hi ven per a nada? Que s'haguessin acabat extingint com els dits petits del peu, directament. Però se n'hi havia que alguns que tenien uns dits amb un nivell de mobilitat idèntic al nostre, que podien agafar coses. Aquesta és molt delicada. A més, aquest os té la particularitat que és superradioactiu. Alguns ossos concentren metalls i minerals radioactius i aquest, amb un mesurador de radioactivitat, pita molt, molt. És un... Fins i tot els pots trobar al jaciment amb el comptador Geiger, perquè són bitxos que piten moltíssim. Deixa'm buscar un parell de peces. Aquell ou. Vinga, vine. Mireu, si mai aneu a buscar dinosaures... Si mai aneu a buscar dinosaures, el primer que heu de fer és buscar formes com aquesta d'aquí. Això és el que més es troba. Això és una vèrtebra de dinosaure. Aquesta és de cua. Aquesta és una altra, d'encara de més enllà de la cua. D'aquestes n'hi havia moltes i l'avantatge que tenen aquestes vèrtebres és que són molt dures i compactes i resisteixen molt bé el pas del temps, perquè els ossos com aquest es fragmenten ràpidament i queden dispersats. En canvi, les vèrtebres, el que s'anomena el cos vertebral, aquesta és una vèrtebra de B. Fixeu-vos que aquí al mig hi ha un canal, oi que el veus? El veieu per aquí? És perquè hi passi la sang. Sí, això ho tenim aquí a l'esquena, aquest és un dels ossos d'aquí de l'esquena, i per aquí dintre hi passa tot, diguem, totes les cèl·lules nervioses que porten informació fins al cervell, des de tots el punt del cos. Aquesta vèrtebra i aquestes són idèntiques, amb la diferència que, com que aquesta porta 67 milions d'anys voltant pel planeta, totes les punxes d'aquí dalt, les hipòfisis, s'han trencat i només queda el cos vertebral. Però això és el primer que s'ha de trobar. És el que resisteix més bé i també és el que és més fàcil de confondre amb una pedra qualsevol. Jo la primera vegada que vaig trobar dinosaures, vaig trobar precisament un munt de vèrtebres com aquesta, no sé, 15 o 16 o 18. El mateix dia, el primer i mateix dia. Anava amb aquesta nòvia psicòloga, vaig recollir les vèrtebres, vaig apuntar en el mapa, vam anar al poble d'Isona, vam anar al bar d'Isona, vaig comprar una ampolla de cava, vam tornar al campament i me la vaig veure. Perquè feia tants anys que hi anava per Setmana Santa, les vacances d'estiu, per Nadal, en fred, neu, calor, tot, i no havia trobat res que era una ampolla merescuda. Era una celebració d'aquelles importants. La passem. Vèrtebra de dinosaure, mira-te'l amb lupa i veuràs que té clares senyals de ser orgànica. Senyoreta. Els dinosaures, quan es van enterrar, ja fa molts anys que es van enterrar. Sí, senyoreta. Mira, i ara em fas recordar que us he d'explicar una cosa. Una pregunta i explico una cosa. Digues, digues. Has vist mai tot un esclat sencer de dinosaure? Aquí a casa nostra és gairebé impossible. Un segon. I em lliga molt bé amb el que m'acaba de dir aquesta noia. Mireu. Com una cosa es pot fossilitzar? Vosaltres heu vist alguna vegada un documental d'aquells que es veuen els elefants a l'Àfrica? Sí o no? Quan es mor un animal, què és el que passa? El primer que fan és presentar-se a les hienes, que sempre van amb un budell buit, sempre tenen gana. Es presenten allà i brut, deixen l'esquelet net i polit. Llavors venen els voltors, que acaben de menjar-se els últims racons, i en 4 dies, només falta que passi un ramat de nyus, els ossos d'aquell esquelet queden escampats per la sabana africana. De manera que l'esquelet, que al principi estava complet, ja no ho està. Llavors, moltes vegades plou, i les pluges arrosseguen els ossos de la superfície i es porten cap als barrancs, rierols, etc. I per tant, llavors el puzzle ja queda totalment desfet.
I finalment, perquè allò es converteixi en un fòssil, aquells ossos s'han d'enterrar. Si jo ara agafo aquesta vèrtebra i l'enterro a prou profunditat perquè els cucs no se la mengin, perquè cap animal es posi a escarbar i la tregui, etc, etc, potser amb una mica de sort es convertirà en un fòssil. Però perquè es converteixi en un fòssil, aquest os s'ha d'anar desfent lentament, mentre l'aigua que hi ha per sota terra, que és només humitat, no és un riu, és humitat, va transportant sals minerals que van entrant en els racons més petits de l'os, i a poc a mesura que va desapareixent l'os original van entrant més sals, i arriba un moment en què ha desaparegut tot l'os original i tot el que queda són sals i minerals que porta l'aigua. Això és un procés molt difícil. I després encara ha de passar una altra cosa. Si això es queda enterrat sota terra, algú ho ha de trobar. Aquí tenim aquesta excavació fantàstica. Sabeu per què la van fer? Perquè algú que passava caminant per aquí sobre va veure que hi havia una esquirla d'os de dinosaure. Has de trobar una pista, has de trobar un indici. Tu vas passejant, vas prospectant, i arriba un moment en què trobes una esquirla aquí, vas mirant on hi ha la més gran concentració, i si veus que allà tira, tu et poses a excavar, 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 fins que, amb una mica de sort, trobes aquests ossos de dinosaure. El problema que tenim a Catalunya és que els ossos han vingut de molt lluny. Els jaciments que trobem nosaltres estan a quilòmetres de distància d'on vivien els dinosaures. I en aquest trànsit des de les turons que vivien fins al lloc on els trobem, es van anar desfent, desfent, desfent. Per exemple, aquí a Catalunya encara no s'ha trobat cap crani de dinosaure. Fins i tot es fan acudits. Aquí a Catalunya no s'ha trobat cap, però hi ha molts llocs del món que tampoc, i en els llibres de paleontologia es fan acudits sobre l'enigma de los cráneos faltantes. Fins i tot hi ha gent que, fent broma, diu que venen els extraterrestres i s'emporten només els cranis i deixen tota la resta. I és que el que passa és que hi ha alguns ossos dels rèptils, com per exemple aquest, que de fet són la suma de diversos ossos i no estan molt ben enganxats entre ells. I quan hi ha el Cretaci, els carronyaires se'ls menjaven, els rosegaven, etc., els ossos es desmuntaven entre ells ràpidament, i per això els cranis, que són de les parts més fràgils, han desaparegut. Si els jaciments fossin més primaris, hi ha llocs del Gobi, per exemple, on sí que es troba això. Perquè hi havia, per exemple, una mare dinosaurica al damunt del riu covant els ous. I aleshores, de sobte, està la mare dinosaurica covant els ous, hi ha una tempesta de sorra, la tapa amb una duna i allà es queda fregida per 100 milions d'anys. Llavors és quan la trobem. Però això és molt rar, trobar aquesta... Als Estats Units sí, perquè hi ha jaciments primaris, al Gobi també n'hi ha, a diversos llocs. Però trobar una columna vertebral sencera vol dir que l'animal es va morir molt a prop d'aquí. I que aquesta columna, quan es va sedimentar, encara estava lligada pels lligaments, pels tendromets, per alguns teixits, i per tant encara estava relativament completa. Per cert, els dinosaures, un segon, sabeu que tenien aquell coll tan llarg i aquella cua tan llarga? És com una grua. I per aguantar-ho havien de tenir uns tendons brutals, com els que tenim nosaltres aquí, o els que tenim aquí darrere, no? El tendó d'Aquiles. Doncs en alguns casos, és delicadíssim, els tendons es conserven. Això és un tendó de dinosaure que era tan gruixut que gairebé tenia cèl·lules òssies en el seu interior i va fossilitzar. I aquests tendons recorrien la seva esquena i els hi ajudaven a aguantar tots els seus ossos al lloc. És un tendó brutal. Una vegada un conservador del zoo de Barcelona m'explicava que se'ls hi va morir una girafa i volien guardar els ossos. Jo col·lecciono cranis, per exemple, i els t'interessa netejar-los i deixar-los impecables. I normalment quan tens una bèstia i vols el crani, doncs primer has de treure la xitxa. Xitxa. Jo li dic així. Intento no pensar-hi gaire i netejar un crani és molt dur. Jo he patit molt. Em vaig netejar un de cavall que va ser duríssim. En fi, els del zoo de Barcelona van voler netejar un crani de girafa, un esquelet de girafa, i les girafes tenen el coll tan llarg que aquests tendons que tenim aquí són llarguíssims i són de molt diàmetre.
I primer se'ls hi va ocórrer tallar els tendons aquests amb una destral. No van poder. O sigui, en aquest tendó es picaven amb una destral, cling, i la destral rebotava. Llavors, si agafaven un bisturí, sí que fent un tall molt fi, llavors allò ja s'obria més bé. Doncs aquests tendons dels dinosaures devien ser descomunals, perquè el dinosaure més gran del món, l'Argentinosaurus, devia de ser l'argentí. Un bitxo que podia pesar el seu fèmur, que és aquest os d'aquí, és més alt que jo, una cosa descomunal. Aquest era un coll llarg, també, imagina, devia tenir uns tendons descomunals. No, o sigui, un material que tant de bo els humans el poguessin fabricar a mida perquè podríem construir grues, torres de collserola, etc. amb molta més facilitat. Senyoreta, pregunta. Has vist mai un fòssil o un esquelet de dinosaure molt delicat? Tots ho són. Sobretot els que trobem més a la superfície. Això en el llibre hi surt. Un dels inferns més típics que tenim és quan trobem un os de dinosaure i al damunt hi creix una farigola. Les arrels es posen per les esquerdes i has d'anar amb unes tisoretes, diguem-ho així, de manicura, tallant arreletes clac, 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 per poder fer l'extracció de l'os. Tots són molt fràgils. I el més normal és que, veus aquest, per exemple, que veus que brilla una mica? Això és un fòssil de cuc de l'era dels dinosaures. De l'home, sí. Aquest anava així. A veure, se'm va trencar aquest dia. Més o menys així. Aleshores eren uns cucs, com el cuc de terra contemporani, que feien un forat vertical i es anaven menjant el sediment i filtrant la matèria orgànica que hi havia. Per això ens interessen tant els cucs. En Darwin va passar 30 anys estudiant els cucs de terra. Aquest era un cuc que es dedicava precisament a filtrar el sediment i això és el forat, el motlle del forat. Si us hi fixeu, veieu que brilla una mica? És perquè jo l'he vernissat. Hi ha un vernís que va molt bé, que és pegamento y medio amb basatón. És perfecte. Per vernissar fòssils, pedres, etc. A vegades trobes una mostra d'argila que la vols portar a casa i se't desfà els dits. Doncs, ostres, una capeta de pegamento y medio con acetona. Allà mateix. Jo em porto sempre a la motxilla, vale. No salga sin ello. Allà mateix, no incipo. És com portar aigua. Nosaltres, clar, a la zona on estem, realment allà hi ha molt. De fet, allà la gent aixeca el terra i es miren tots i diuen tapa, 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 que no ens deixen, que ens paralitzaran l'obra. Sí, tapa, tapa. Sí. Vivim en un país amb molt patrimoni. Però una cosa bàrbara, eh? Ja t'ho dic, allà, casa que aixeques, casa que fan, casa que... És que tenen... Tenim una sort... Però la mateixa generalitat, eh? Fa poc. El Segarra-Garrigues passa pel sí? mig d'un poblat IVA al costat de Sant Martí de Maldà, res, allà al costat, bueno, allà al costat hi ha un poblat IVA, dels més grossos de la zona, i el va tapar amb una urgència brutal, com tal de que el Segarra-Garrigues no parés. Ells mateixos. I després s'espanten quan la gent fa això, tapa, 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 tapa. Sempre tenim el debat entre preservació del patrimoni i urgències. Sí. Que jo també crec que no tot el patrimoni, a veure com ho explicaria sense ofendre ningú, eh? No cal que excavem tots els poblats ibers de Catalunya. No, és que ni ens ho podem permetre. O sigui, no tenim... Tant de bo tots els arqueòlegs tinguessin feina perquè pobra gent s'ho passa molt magre. Diguem, el meu millor amic és arqueòleg. Ostres, és un ofici complicat. Tampoc ho podem, però és que amb la tonteria, no només han tapat coses, sinó que han destruït. Sobretot perquè les constructores, en el moment en què detecten que allà hi ha un jaciment, el que veuen és que l'obra se'ls allargarà eternament. I per tant el cobrament també, etc. Llavors passen amb la màquina i si t'he vist una màquina. Exacte. A veure, comencem per aquí. Anirem fent tot un seguiment. Quina carrera has hagut de fer per ser arqueòleg? Jo no tinc carrera. Jo sóc autodidacta. De fet, sóc delineant. El que passa és que m'he passat 30 anys fent experiments. Per gent. I aleshores he hagut d'anar aprenent. Però tant de bo hagués estudiat una carrera. Seria tot molt més fàcil. Però no en tinc cap. També perquè així, diguem, tinc l'avantatge de que no estic especialitzat i em puc dedicar una mica al que vulgui. Senyoreta! Quin és el fòssil més gran que has trobat? Ostres, tinc una pota completa d'igual a dona que van de reconstruir a casa. Així és d'alta. Fèmur tibia, però no tot. El fèmur fa... Sembla que són 105 centímetres complert. La ròtula és
descomunal. Ja tinc diversos museus que estan esperant, el donaré, eh? Però l'he d'acabar d'estudiar jo, és una passada. Que, per cert, quan el vaig trobar... Clar, jo normalment treballo sol. Bueno, tinc un ajudant, però vull dir que no me l'emporto a buscar fòssils. Quan vaig trobar el fèmur, el vaig excavar. Llavors, vaig anar a Terrassa, on tinc el meu laboratori central. Em vaig construir una caixa especial. Amb aquells trens que travessaven les planures d'Amèrica, enviaven caixes gegantines, carregades amb ossos gegantins. El brontosaure el van trobar aleshores. Imagineu quins ossos, les enviaven per tren cap a les grans ciutats d'Estats Units. Senyor! Que si els... Si aquell dinosaure que es diria tan gran, devia tindre els lligaments d'aquí, molt així gruixos. De grossos. Sí. Els devia tindre així. Sí. Descomunals. I en aquest cas, aquests ossos que vaig trobar s'estaven convertint en minerals, s'estan desfent. Hosti. Perquè en el seu interior tenen pirita, que produeix un àcid que els està... I aquí tinc un problema de consolidació gravíssim. Segueixo cap aquí. Pregunta. Aquí. Ara bé, perdona. Que... a Roses, a la platja, s'han trobat només fèmurs i cranis. Només fèmurs i cranis. Però fèmurs i cranis? De què? Estan investigant. De humans. Ah, sí, ho vaig sentir. Estaven investigant, o sigui, eren antics, però clar... Antic és molt, clar, molt relatiu. I van dir això, que ara ho estava estudiant a veure... Sí. Ostres, llàstima que no. Jo tinc dos cranis humans fantàstics. Però sempre vull un altre. Ja els han trobat. Allà a la vora, eh? A mi em fa molta enveja. De fet, un dels dos cranis que tinc, a Terrassa, un dia anava a comprar material de laboratori en una tenda, i havien fet... Estaven traslladant un cementiri i una màquina va obrir la paret del cementiri i van caure cranis. I em vaig aturar un moment i em vaig recollir. I l'altre, no està en gaire bon estat, el vaig netejar, el tinc impecable, i és ben bé per fer monòlegs de Shakespeare directament. I l'altre, volia que estigués impecable, a París hi ha una tenda que venen el que vulguis. En un estat de... Ho venen sobretot per les persones que estudien medicina, etcètera, anatomia, etcètera, etcètera. I tenen cranis humans, però pots comprar-te un fèmur tallat per la meitat, un crani que la mandíbula la té retallada perquè vegis les arrels de les dents, ja... I jo me'n vaig comprar un que té aquest tros d'aquí retallat i el pots obrir i veus la cavitat craneal, hi ha varietat. La mandíbula s'aguanta amb unes molles. Sortim per la tele 30.000 vegades. Tenies una pregunta. No, és per l'extinció d'aquí, perquè... Perquè a vegades quan hi ha gent, sembla que hi ha un riu. Pràcticament, sí. És una mica lí. És una mica lliure. Diguem, la teoria és que no hi ha una sola explicació, però sí que hi ha un final. És que, com tots els animals, arriba un moment en què les possibilitats evolutives pràcticament s'esgoten. Quin és l'animal més ràpid del món? Animal, eh? Quin és? L'home. El comte l'Egrino. Molt bona. Terrestre, 450 km per hora. Animal terrestre. Sí, sí. El guepard, que és aquest gat gegant, fantàstic, s'està extingint perquè ja no es pot seguir adaptant. S'ha adaptat tant a córrer que ja li costa tenir petits. La meitat dels cadells de guepard es moren en el moment de néixer perquè estan tan adaptats a córrer que la seva cadera s'ha tornat molt estreta, els hi costa sortir, fatal. Estan en extinció. Els dinosaures, segurament a final del Cretaci, havien evolucionat tant que estaven tan adaptats a diverses feines concretes que ja no estaven evolucionant gaire bé i de fet es veu com a finals de Cretaci el nombre d'espècies disminueix lleugerament. I després a finals de Cretaci van passar dues coses. La primera és que a la Índia va haver-hi unes erupcions volcàniques descomunals que van canviar el clima i al final de Cretaci va caure un meteorit gegantí que també es va carregar, diguem, el poc que podia quedar viu. Llavors, la hipòtesi més acceptada és que el punt final el marca la caiguda del meteorí, però era un procés en el que els dinosaures havien perdut competitivitat i segurament si hagués sigut evolutiva o adaptabilitat, i segurament si no s'haguessin extingit amb el meteorit, potser encara n'hi haurien ara, de fet n'hi ha, els ocells,
però els mamífers els haguessin passat la mà per la cara. Per cert, que en el llibre surt quants anys té la Terra. Sembla que hi ha algun moment... Explico l'extensió, però a més dic que la Terra té 4.568 milions d'anys. I això que porto jo aquí... Sí que afinem, no? Amb els buits i tot. Això és més vell que la Terra. Això és un meteorit autèntic, aquest va caure a Rússia, sembla que va ser l'any 65. Aquest és metàl·lic. Això ve del nucli d'un planeta anterior al Sol. És vell com el nostre planeta. Posa-la. És fortíssim. És fortíssim. Aquest és de ferro. N'he portat un altre encara més rar. Aquest és un meteorit rocós. Aquest es va trobar al Marroc. Col·lecciono meteorits, en tinc algun de molt gran. Fins i tot de tant en tant, quan és tocar l'est per fer un experiment, me'n venguen. Hi ha un mercat total. Traficants de meteorits. Aquest és rocós, aquest va caure al nord d'Àfrica, i en alguns d'aquests s'hi han trobat molècules que semblen que segurament són molècules orgàniques i fins i tot estructures a dintre que són com microfòssils. I cada vegada tenim més clar que la vida no va aparèixer en el nostre planeta, sinó que és una cosa que ve de lluny. Aquests meteorits, diguem, són diminuts comparat amb el que va produir. Allò d'allà no sé si és el Montseny, oi que sí? Aquella muntanya que es veu allà baix és el Mont Negre. Montseny no sé, queda més amunt, no? Queda més amunt. Això és el corredor de Montseny. Sí. El meteorit que va extingir els dinosaures devia ser com el conjunt del Montseny. O sigui, parlem d'una roca descomunal. Això és brutal. Una roca tan gran com la Terra. No, llavors es haguessin soldat, segurament. Que és el que va passar. Al principi la Terra eren meteorits petits que es van enganxant. Pom, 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 pom. Es van fent gran. Va solidificar. Des d'aleshores comptem la seva edat. D'això fa 4.568 milions d'anys. I de tant en tant, com que pel sistema solar encara hi ha pedres voltant, de tant en tant cauen a casa nostra, van buscadíssimes. En aquest moment, el lloc del món que es troben més meteorits és a l'Antàrtida. Perquè s'acumulen al gel i on els glaciars afloren, que es fonen una mica, s'acumulen els meteorits. Jo he vist fotos que semblen molt bons. Penseu que jo he provat de buscar meteorits a tot arreu i no n'he trobat mai. Només he trobat els micrometeorits. Però coses d'aquesta mida no n'he trobat mai. I no fa pas massa vaig fer una expedició a León, que n'hi va caure un. I vaig parlar amb gent d'un poble que els havien escoltat i no vaig trobar cap. Depriment. Senyoreta, ara vinc amb tu, eh? Digues. El meteorit aquell que es va... que va extingir... bueno, que va... mig extingir els dinosaures, es va precipitar al mar Pacífic? Es va a l'Atlàntic. El que passa és que llavors no era exacte. Seria el que per nosaltres ara és l'Atlàntic. És que al final del Cretaci la superfície de la Terra és molt diferent a com la coneixem nosaltres en aquest moment. Ens estem movent al damunt de la placa continental. Oi que us talleu les ungles de tant en tant? Sí. Jo no? Sí. Doncs cada vegada que ens tallem les ungles heu d'imaginar que ens hem desplaçat aquell tros. Aquest tros on estem nosaltres ens movem uns 25 mil·límetres, 2 centímetres i mig, cada any en direcció 50 graus nord. Ens anem cap al nord i per tant anem cap a llocs més freds. Els que som calbus com jo i passem fred, ens extingirem. Aquests xicots i noies que creixen amb aquestes forres de cabells sobreviuran cap allà. No? Ens desplacem a 2 centímetres i mig anuals. I això fa que al final del Cretaci, quan va caure el meteorit que es va extingir, la Terra fos molt diferent. A Espanya no estava connectada a Europa. La placa ibèrica és una petita placa independent que es va movent pel seu compte i que encara ara xoca una mica. Els espanyols sempre xoquem amb Europa. Aquest el podem passar també, però és molt delicat. L'atmosfera sí que era com ara? La composició atmosfèrica era molt diferent. Nosaltres, per exemple, avui en dia vivim molt preocupats per la quantitat d'oxigen. Oh, sort que tenim oxigen, necessito oxigen. L'oxigen és un gas tòxic, a rabiar. L'únic és que nosaltres ens hi hem adaptat. Però al principi de la Terra no hi havia oxigen. Al principi de la vida de la Terra, els animals que hi havia van produir oxigen, van contaminar l'atmosfera, es van extingir a si mateixos i llavors uns pocs que van sobreviure es van readaptar a l'oxigen i des d'aleshores comença la història de la vida contemporània. L'oxigen que nosaltres... i la composició de l'atmosfera primitiva era CO2, metà, que és un gas orgànic,
però que es forma naturalment a l'atmosfera, amoníac, nitrogen fonamentalment, una mica de vapor d'aigua, tot molt més calent. També els dies eren diferents, el carbonífer el dia durava 10 hores. La Terra girava molt més de pressa sobre si mateixa perquè la Lluna no ens havia frenat tant. No? De manera que és que podies anar, en un temps determinat podies fer molts més dies. El carbonífer, per exemple, el contingut en CO2 a l'atmosfera era brutal i els boscos es van poder desenvolupar moltíssim. Ara no ens interessa. Tots estem en contra del canvi climàtic amb raons. Però els canvis climàtics són la norma, diguem-ho així, a la natura. No sé si em deixo alguna cosa més. Mireu, aquesta no la puc passar perquè és fragilíssima. Això és una vèrtebra, de pràcticament l'única vèrtebra de carnívor trobada a Catalunya. Me l'està demanant tothom. I aquesta té una cosa, i és que la vaig trobar, fins i tot jo diria, una mica per sobre de l'estrat on oficialment s'extingeix. És possible que alguns sobrevisquessin uns anys. O que el la roca s'hagin barrejat o hi hagi una contaminació. No. Però el dinosaure carnívor propietari d'aquesta vèrtebra pràcticament va assistir a l'extinció dels dinosaures. Aquest és un... Això, que és una expressió, això és un homòplat de dinosaure, és una monada. Aquest precisament es veu clarament el que els hi passa als ossos. Aquesta part i aquesta, que eren les que estaven més a la intempèrie perquè l'os estava així, estan destrossades i aquí les arrels ja s'havien menjat tot. I a més, molt sovint, quan un os surt a la superfície, passa un ramat de vents i se'l carrega de dalt a baix. És un dels problemes que tenim. Es veu clarament que és una estructura orgànica, que no és una pedra, que no és un mineral qualsevol, sí o no? Llavors es fan totes aquestes crostes, que segurament són bacteris que creixien al damunt de l'os, quan encara era tendre, i que van fer que s'hi quedés acumulada argila i fes alguns minerals secundaris. Aquest és preciós. Com que us ensenyi alguna peça a mi? Per exemple, sabem què menjaven els dinosaures. Això és una fulla, similar a una fulla d'olivera, trobada en un jaciment de dinosaures, i aquest és un carbó dels arbres que hi havia a l'època dels dinosaures. Els dinosaures menjaven fulles i tot. Quan aquests quedaven, per exemple, en una llacuna, podien fossilitzar. Si mirem amb una lupa o amb un microscopi, en aquesta capa més clareta del perímetre es poden comptar 30 i tantes capes minúscules com les anelles d'un arbre. Tant els dinosaures com els ocells són animals de creixement continu. No com nosaltres. Nosaltres quan arribes als 52, com jo, ja comencen a fer-nos petits. No? Els ocells i els dinosaures no van creixent. I un gall, a mesura que va cada vegada més lentament, però sempre creix, es va fent gros, perquè precisament va fent capes una darrere de l'altra en els seus propis ossos. Les més internes les reabsorbeix, però sabem que com a mínim aquest en tenia 30 i tants. I aquí no sé si ho heu vist bé, però es veuen els canals, el moll de l'os, l'escuma que hi ha dintre l'os. I jo trobo flipant, és que es veu els tubs individuals, se n'anomenen canals de Harvard. I amb una lupa és un petit paisatge cristal·lí. I com Llavors, hi ha el gran problema de saber exactament que un estrat té l'edat que té. A diferents llocs del planeta, podem fer unes correlacions amb el que s'anomenen fòssils guia, per exemple. Això d'aquí és un tipus de cefalòpode. Aquest es va extingir amb els dinosaures. És un tipus d'amonit. Per aquí davant li sortien uns tentaculillos. Era un parent dels calamars i dels tops. Aquest és una espècie que va viure 2 o 3 milions d'anys, abans havia sigut una mica diferent, I com que sabem, va viure poc temps i sabem molt bé en quina època, qualsevol lloc del món on trobem això, sabem que serà d'aquesta època. Això és un tipus de correlació. S'anomena correlació bioestratigràfica. Després n'hi ha de geològiques, i després finalment hi ha alguns mètodes que ens permeten físicament, per la radioactivitat, per la desintegració, mesurar l'edat de la roca, amb un marge d'incertesa important.
Però entre pitos i flautes i barrejant totes les dades, diguem, tenim una, molt bona, una visió molt bona de com ha evolucionat la vida al planeta, les extincions, etc, etc. Encara que ens falten molts detalls per acabar de complementar, diguem, la història. Extincions com les dels dinosaures n'hi ha almenys 5 o 6 de registrades. I ara toca. Cada 70-80 milions d'anys cau un meteorit gegant que ho extingeix tot. I ara toca. Ara. Aquests dies toca. Seria guai. Molaria més que fos una pedra petita. Vull dir que tampoc es tracta d'extingir-se. Però que molaria massa. Aquest dia va arribar la meva dona i el meu nano a casa. Havíem vist un meteorit espectacular al cel que va deixar una traça lluminosa i tot. Ostres, llàstima que no va tocar terra, perquè si no el vaig a buscar. Pregunta. Què? Els meteorits? De veritat? Surten... De veritat, eh? De veritat. Sí. Surten dels planetes? Que se'ls trenquen coses o ja són meteorits? I com es van formar? Mira. El Sol, aquesta estrella que ens il·lumina, està a 150 milions de quilòmetres. La llum des d'allà... Ara estem, si mirem el Sol, l'estem veient tal com era fa 8 minuts. O sigui que estem veient el passat. Si en aquest moment el Sol explota... Tardarem 8 minuts en assabentar-nos, eh? El Sol té 4 dies mal comptats, té uns 5.000 milions d'anys. Però l'univers en té 13.700. Això és fascinant. Sí. Perquè, clar, per entendre com pot calcular tot això, se'ns escapa. Encara discutim sobre les dates. I cada dia... Espera. Resulta que aquest Sol no està aquí des de sempre. Aquest Sol és el net de sols anteriors. Es forma plata al Big Bang, comença a créixer l'univers, es crea l'espai, es refreda, es crea la matèria, de cap, no sé, de 500 milions d'anys, de 4 dies mal comptats, es formen les primeres estrelles. Aquelles estrelles evolucionen, creixen, fabriquen elements químics. Per cert, el ferro que tenim a la nostra sang, el silici dels ordinadors, tot això, ho va fabricar una estrella anterior al Sol. Aquestes estrelles, al final, tenen planetes i tal, un dia exploten, escampen tot el material per aquest sector de la galàxia, es forma un nou, una nova nebulosa estel·lar, es torna a concentrar, apareix una nova estrella i aquest procés és cíclic. Nosaltres estem a la segona o tercera generació estel·lar en aquest sector de la galàxia, com a mínim. I per tant, els elements químics i meteorits que trobem ara són el producte d'un sistema solar anterior al Sol. I aquest lloc que tenen és que conserven la composició química de la nebulosa produïda per l'explosió d'aquell Sol. O sigui, som una estrella molt jove i si no hi hagués hagut estrelles anteriors al Sol, aquí no hi hauria vida perquè no hi haurien elements químics pesats. A l'univers només es troba hidrogen i una petita quantitat d'heli i tots els altres 91 elements químics de la taula periòdica, bueno, 89, es fabriquen les estrelles en el seu interior. Això és l'evolució química de l'univers. La nucleosíntesi estel·lar. És una cosa que no hi pensem mai, però és que el nostre ferro surt d'una estrella anterior al Sol. Perquè aquesta no l'ha fabricat. No sé si he contestat la teva pregunta. Han estat aquí des de sempre. Bueno, és que gent... No fa gaire vam fer un taller d'astronomia del Big Bang i els van dir que els van deixar molt preocupats. Per què? Perquè els van dir que el Sol, com una estrella, està creixent. Sí. I que es menjarà els tres primers planetes. Directament, està previst, però la ja, terra, ja. Con lo qual la Terra, evidentment... Desapareixerà, directament. L'únic és que ens l'ha agafat en 1.500 milions d'anys o 3.500. Exacte, llavors ells encara que la correlació temps és la que no acaba de quedar igual. El temps... Jo estic com preocupats. La Terra, saps? És com un... Ja només ens falten els meteorits... Però és que, a més, un dels problemes grandíssims que tenim, precisament, és copsar les escales temporals de temps geològic. Quan els hi van explicar, tots es van quedar impressionats. Sí, possible. No tenim mentalitat per copsar escales tan grans. No ens ho podem ni imaginar. Però el que falta perquè el Sol es converteixi en una gegant vermella és que és molt més
del que els organismes vertebrats han viscut sobre la Terra. O sigui, és que falta... que no hem de patir, vaja, que tenim problemes més importants sobre la taula, però molt més. I per causes humanes. Sí, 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 i per causes humanes. Que som els guardians del món. Senyoreta, ara vingui. El volcà... Sí? En el nucli de la Terra hi ha una hi ha lava que puja del volcà. No, no! En el nucli de la Terra hi ha això, hi ha ferro. Per això les nostres brúixoles funcionen. Jo sé que hi ha el nucli de la Terra. I llavors cap a la superfície. Sí que allà hi ha llocs on les plaques freguen, etcètera, etcètera, i es pot produir una mica de lava. Algú de vosaltres jugueu Minecraft? Jo. He aconseguit uns catxos. He aconseguit uns catxos d'obsidiana de la illa de l'Ipari. I el meu nano, que està pillat al Minecraft, ara el 4 de setembre, crec, va ser el seu compleany i no sabia què regalar-li. Els nens d'avui en dia tenen de tot. Tenen de tot! Sou uns nens super mega, ultra, hiper afortunats. No sabia què regalar-li. Vaig agafar un tros d'obsidiana de l'Ipari. Vaig tancar el meu laboratori. Amb un disco de diamant vaig fer un dau perfecte, que fa 25 per 25 mil·límetres exacte, castellà l'obsidiana, i després la vaig brunir amb diamant. I vaig fer un dau perfecte d'obsidiana i li vaig... No sirve pa anar, és el millor regal del món, és totalment inútil. Com diu l'Oscar Wilde, deia que tot art ha de ser completament inútil, doncs allò segur que és art. Perquè no sirve per a nada. N'hi ha moltes, si un dia em vols veure, a qualsevol tenda de minerals pots comprar una mostra d'obsidiana per un euro. I és una pedra molt màgica i molt perillosa que talla com el vidre. Senyoreta, ara vinc amb tu, eh? Arreu. Jo trobo fòssils arreu, fins i tot ara he trobat fòssils a Campí. A Campí, sota un mosse. Allà hi havia hagut un llac de 30 milions d'anys. He trobat unes cargolines fastigoses, misèries i patètiques, però almenys és un fòssil. Aquí no. Fixa-t'hi que aquí el terreny està tot ple de sauló, de granet. I de fet aquí, al Maresme, estem al damunt de l'escorça del planeta. Directament, no hi ha roca sedimentària per entremig. Estem tocant els fonaments del continent. Per sota nostra hi ha granet i després una mica de basalt, però estem... a la base del continent, és molt guai. Poden trobar minerals, algun quars. Jo ara busco desesperadament les ametistes del Montseny, no he trobat res. Bé, he trobat cristall de ratlla, ametistes no. I en general, jo aprofito sempre quan vaig por any per anar amb els ulls ben oberts, perquè em trobo molts llocs. Alguns no te'ls pots endur, perquè per exemple vas a Barcelona, aquest dia vaig veure un bol amb mi, perfecte, amb una façana de Barcelona, i vaig fer una foto. No ho faig mai, però... vaig endur. N'està ple. N'hi ha molts. Catalunya és un país molt fusilífer. Molt, molt. Ja sé què vol dir fusilífer. Què vol dir? Que hi ha molts fòssils. Efectivament. Senyoreta. Jo li vaig trobar una pedra de forma de màfia. Ja pot ser. Jo totes les pedres que tenen formes les guardo totes. Totes. Tinc un cacauet, l'entrepà fòssil, a Menorca em vaig trobar una que és igual a un cavall. A Menorca n'hi ha algunes. El cap favorit de Menorca, roques del Carbonífer, hi vaig trobar una pedra que és igual a que la pedrera de Barcelona, igual idèntica. Una mica d'imaginació, també. I aleshores, de tant en tant, faig una activitat que només va de pedres, amb professors i adults, i els hi trec la col·lecció de pedres que s'anomena pedres que parecen coses. Aquestes pedres que semblen coses, aquestes sí que els hi hem de posar on les hem trobat. Perquè és que llavors sempre pots anar a buscar-ne una altra. Senyor. Jo vaig trobar uns ossos, però no me'n recordo de què eren. La vaca era. Oh, que xulo. Tenia grossos homes, eh? Allò era espanyol, la família. Home, però això és que és una indecència. Els van deixar allà, eh? Sí. Jo sóc molt meticulós i si no estan nets, a mi m'agraden les coses netes i polides. I els ossos d'animals moderns a vegades poden provocar infeccions i malalties perquè hi viuen fongs i bitxos. Llavors, si jo remenes gaire i ho respires, no és bo. Llavors, quan et trobes un d'aquells que està blanc perfecte, com per exemple, què? Vale. Però aquells que tenen una mica de verdet i tot això... Jo mateix, ara fa poc,
em van regalar un crani d'estruç, d'avestruç, però me'l van regalar amb coll i tot i les plumes. Ostres. Es presenten... Vaig gravar una cosa per una tele i veu... Vam gravar vàries i el càmera tenia un estruç que el van haver de sacrificar. I el va congelar el crani, bueno, el cap i el coll, i me'l va portar. I el trec de la bossa i veig un estruç amb els dits oberts, uns així mirant. Bueno, després de mesos de netejar-lo, al final, els ossos se m'han posat negres. I com no es blanquegin, es llençarà. Perquè aquestes mostres han d'estar netes, perquè les tenim a casa i les toquem. I després també és molt important que quan toquem coses rares, no ens portem els dits a la boca i ens rentem les mans. N'hem de fer molt pesats, però val la pena rentar-se sovint les mans. No sé, digues. El color que jo tinc no ho sabem. I a més, no hi ha cap indici per saber-ho. L'únic que podem fer llavors és aplicar una idea que fem servir sovint els científics, que és el que anomenem l'actualisme, que és allò que veiem a l'actualitat, en el passat no podia ser massa diferent. Avui en dia veiem que la major part dels rèptils tenen colors virulats o tenen colors i per tant podem deduir que els dinosaures també. Veiem que els més agressius, els més carnívors, etc., tenen colors molt vius, llampants, blau fins i tot, vermell, verd, etc. Que els que són més herbívors i per tant van amb por que se'ls mengin normalment són marró, de color sorra, però tot indica, i podem pensar, diguem, fent el sentit comú, que els dinosaures devien tenir colors espectaculars, sobretot aquells que eren molt agressius, molt... que no tenien por de ningú. I en aquest sentit, a mi m'encanta Jurassic Park, clar, perquè els veus pintats, semblen molt... L'argument et pot agradar o no et pot agradar, però les recreacions dels dinosaures són bestioses. Ah, jo he vist el Jurassic Park. Sí, és molt divertit. Jo he vist algun un gamer? ¿Por qué será que me suena esto a mí? Jurassic Park és una pel·lícula que van fer a Hollywood, als Estats Units, que és molt espectacular. I es van gastar molts diners amb els efectes especials. De manera que allà van fer unes imatges amb ordinador que es veien els dinosaures molt bé. Ara s'ha fet una última versió que es diu... Aquesta, que la vaig anar a veure, evidentment, que aquí ja em va semblar una passada de voltes, perquè, en fi, ja és espectacularitat i efectes especials, no? Però les primeres, que també eren molts efectes especials, ostres, tenien encanto perquè realment podies veure volar els ara no us sortirà el nom, els clapteranodon, amb aquelles ales membranoses brutals i tal. És que això, com no t'ho ensenyin els de Hollywood que tenen pressupost... Bueno, i el de la mà també, allò que deies que veient així amb la mà es veu molt clar. Sí, senyora. O sigui, és que m'ha vingut al cap el Jurassic Park, quan has dit... Quan ells feien així i obrien la porta, si em parla, és així. I després de la BBC, la gran fàbrica de documentals del món, hi ha una sèrie que es diu Caminant entre dinosaures o Caminant entre dinosaures, que jo m'ho vaig passar bomba mirant-me. No es pot veure gaire a la tele, gairebé tot el que surt per la tele és mentida, jo ho puc assegurar, però tot està pactat, fins i tot els acudits, però hi ha coses que estan molt bé. Sabeu quin és el meu animal predilecte? Ningú té una hipòtesi? Les gallines? T'has acostat a dinosaures. El meu animal predilecte és el suricata. N'hi ha el zoo de Barcelona, ningú se'ls va mirar, la gent va mirar els lleons, els tigres, no sé què, però hi ha el suricata. Ei, jo he vist els suricates. Són boníssims, un ocell llargarut, les manetes així, uns ulls grossos, orelletes que es mouen cap a tot arreu. S'aixequen així. Carinyosos i tal. Ostres, jo suricates no els hauria pogut veure mai si no fos pels documentals del Canal 33. Llavors, de la tele hem d'intentar tenir-la tan tancada com sigui possible, però hi ha vegades que hi ha coses que van molt bé. Senyora Anna. De petit volia fer paleontòleg? No. No. De petit volia ser fuster, sembla. És guai, eh? Encara ara faig coses de fusta, no et pensis. És molt guai.
No, no. De petit no volia ser res. No volia ni anar a l'escola. L'únic que volia era anar a la biblioteca. Més preguntes, senyor. Eren rèptils voladors i una part dels dinosaures es converteixen en dinosaures voladors. Mireu, un dels problemes que té la vida és que al final els animals s'adapten sí o sí. I si tu compares una tonyina, que és un peix, un tauró, que és un peix cartilaginós que no té res a veure amb les tonyines, i un dofí, són quasi idèntics, que és un mamífer. Els ratpenats, hi ha dos tipus al món de ratpenats. Els ratpenats, diguem, que coneixem aquí a Europa, i després, per exemple, els vampirs, que també mengen fruita, vull dir que tampoc és exagerar gaire, que hi ha a Sud-amèrica. Tenen orígens radicalment diferents. Els diuen guineus voladores. Sí, senyor. Els ratpenats i les guineus voladores tenen dos orígens totalment diferents. Totalment diferents. Venen de dos tipus d'animals molt diferents. L'únic és que ara s'assemblen molt perquè a mida d'adaptar-se a volar s'han acabat assemblant. Amb els dinosaures, el problema que hi ha és que hi ha tres tipus molt diferents. Els dinosaures que es comporten com els ocells, els dinosaures gegantins tripogrontosaures i els carnívors. I aquests tres també representen tres orígens diferents. Diguem, s'assemblen molt per disseny, però al final són tres. I en el cas dels bitxos voladors també passa. Que hi ha uns rèptils voladors i uns dinosaures. Sí, Greta? Com va ser el meu corrent que no en lliga? Com se'm va ocorrer un llibre? Em van trucar de la galera. Li estava donant menjar precisament a les gallines. Vols fer un llibre per res, de ciència? Sí, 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 jo vaig fer. De fet, el Max i els dinosaures va ser el meu novè o desè llibre. N'hi haurà més. Ara n'he començat fins i tot un paradús que espero. Ara dos, per gent gran. Directament a Barraga. Espero que sigui divertit. Mira. Escriure és apassionant. Mira. És una de les millors coses que es pot fer. Escriure és xulíssim. Jo, vaja, m'ho passo tan bé, sol. Poso Gènesis. Me torno als anys 70. Mira. No, tant de bo! Buscant dinosaures es troben altres coses. Per exemple, es troben eines prehistòriques com aquesta d'aquí. Mira, una cua! Això és una mena de raspador, aquest és del paleolític mig. Com no siguen aquestes? És una pedra poc interessant, però de fet és un tras de basalt que estava en un jaciment de dinosaures d'on de mica deveria haver estat. Ara he vist aquest tipus militars. Aquest dia vaig trobar aquest tras de sílex. Són militars, que diuen aquests tipus. Són militars? Això està tallat. Perquè és que per terra hi ha de tot. A vegades trobes fòssils... S'ha creat una grapa. Que no diries mai que sigui un fòssil. Això és un hipurit, que era una petxina, que vivia al paleolític, al Cretaci superior, i es va extingir amb els dinosaures, que era un tub. Formava esculls, com la gran barrera de coral australiana, però de petxines d'aquesta. I en zona n'hi ha exemplars descomunals. Aquí tenien una tapa que s'aixecava i el bitxo agafava les coses i se les... Fixa't, són animals fixos. Sí, sèssils. És curiós, perquè si no saps el que vas a buscar, vas pel camp i tot això se't passa sí. Per desapercebut, sí. I dius, sí. Mira, un tros de tronc. Sí. A mi em passa, eh? Vull dir, l'únic és que a mi cada vegada que trobo una peça que no sé què és, monto una festa. Perquè no tenir algú que no sap, tenir algú que no saps què és perfecte. En el sentit que tens la pintura que veieu aquí, no sé què és. Mira, mira, què és això? No tinc ni la més remota idea. Ni idea. Ja, és possible que sigui una posta d'ous de peix. A vegades trobes coses tan xules com aquesta, és un cristall de calcita, i és que també trobes molts minerals, aquest és d'Isona. Hi ha un lloc on surten molts d'aquestes, un cristallot. Si anem amb els ulls oberts, sempre trobem petits tresors. Hi ha cristalls que són així. Ah, ara s'han... Bueno, ara no, ja fa uns quants anys, pocs, 3 o 4 són tots. S'han descobert els cristalls més grans del món, en una mina a Mèxic, a 500 o 600 o 800 metres de profunditat,
i han trobat uns cristalls de guix, es pot mirar per internet, a la cova de los cristales más grandes del mundo. Han trobat uns cristalls de guix que fan 10 i 12 metres de llargada, que és com la cova del Superman directament. Brutal, brutal. De fet, això és una mina. Els miners primer van trobar una bossa, una cavitat, amb grans cristalls, se'ls van vendre tots. Això passa a totes les mines. Ara, a la mina de Cardón, de Súria, s'ha trobat sal blava, que de tant en tant en surt. A mi m'han arribat un fragment així, perquè el miner que la va trobar, se la va quedar, un trosset el va repartir, i d'aquell trosset m'han arribat a mi un fragment diminut, però els miners són els primers. I després van seguir profunditzant la mina i van arribar amb una nova cavitat, que per desgràcia li van treure tota l'aigua i van poder entrar per veure els cristalls. Hi ha cristalls, mireu, que no té nom, és una cosa. I en plan també bèstia, de tant en tant, buscant dinosaures, jo em trobo això, que és metralla de la Guerra Civil Espanyola. En aquest cas, aquesta la van tirar els republicans per carregar-se els nacionals, i això és un tros de bomba explotat. A Isona, on busco els dinosaures, hi havia el front de la Guerra Civil, el front de Lleida, i es troba moltíssima metralla, moltíssima, que fot fast. Fot fast. I és un petit recordatori, diguem, de l'animals que arribem a ser els homes i dones del món, que ens dediquem a tirar coses com aquestes. Després, quan va acabar la guerra de Bòsnia, vaig estar allà amb una ONG fent de cuiner, i la metralla que vaig trobar a Sarajevo era idèntica que aquesta d'aquí, que ja té 70 i 7, escarós. Però també és una prova, diguem, un d'aquests... Mira, aquí tinc una bala. De fet, tinc un pot ple, perquè tot el que trobo vaig posar. Una vegada fins i tot em vaig trobar una bomba sense explotar. Estava clavat, era un morter, estava la cua clavada, sortia de terra, agafo, aixeco, ostres, que pesa, que pesa, que pesa, i vaig veure davant meu la bomba sencera, i que miedo, la vaig tornar a deixar. Vaig anar a Isona, vaig avisar la Guàrdia Civil, la van treure, i això és una bala, també de la Guerra Civil, que va xocar contra una roca. De manera que, anant a buscar dinosaures, moltes vegades trobes molts altres testimonis de la història, uns que tenen 70 anys i uns altres que tenen 70 milions. Però tot està allà, perquè ho anem llegint. Pregunta. M'encantaven els... Mira, la meva dèria pels dinosaures va començar quan els senyors i senyores de Xocolates Torres, que encara existeix, van regalar un àlbum de dinosaures. I jo el vaig fer sencer, que deu estar a casa dels meus pares. Tots, estaven tots allà, flas, jo me'ls sabia tots de memòria, Paquicefalosaurus, el Brontosaurus, tots, tac, tac, tac. Oh, que guai. Llavors vaig començar a somiar en buscar dinosaures. Llavors, quan vaig poder tenir cotxe, va ser quan vaig començar a buscar. Cotxe i feina. I nòvia, perquè has d'anar acompanyant. Aleshores, no pots anar-hi sol. No sé. Més preguntes. Això va mirar si em deixo alguna... Vols preguntar alguna cosa? No, jo explicaré una cosa. Quan la Marta es va llegir el llibre que vam anar a mirar un museu de dinosaures que hi ha a un poble de Terol que es diu Galve. Sí? I llavors ens va entrar un senyor que era increïble i ens va ensenyar... Em sembla que en el museu de Galve hi ha un dinosaure a mida real, reconstruït, sí, però, amb una nau industrial. Sí, però el museu venia d'abans d'un senyor que tenia un mestre a la República, i aquest mestre li feia, mira, que estan en un jaciment, i llavors aquest nen va anar alimentant la seva, va anar aprenent, i ningú sabia de dinosaures. Llavors el que fa el museu ara és el seu fill, aquest senyor s'ha mort fa 2 anys, i llavors tenen molts ossos de petits mamífers. Ah, vale, això ja és més rar de trobar. I moltes coses del llibre, moltes coses, era com si... Celebro molt. Jo de fet he intentat trobar ossos de mamífers en els sediments d'Isona i no n'he trobat. I les meves experiències amb el garbellat que surt aquí, els tamissos, etcètera, etcètera, són de jaciments del Miocè, que són molt més moderns, perquè jo a Isona no n'he pogut trobar de cap manera. Si mai aneu a Terol, gran província i a més molt tranquil·la, molt rural, molt estupenda, Vinòpolis és fantàstic, a mi em va encantar. Galve també, però després hi ha el centre de Mas de les Mates, hi ha diversos petits centres i tots ells són xulos. Hi ha alguna mina de carbó que pots visitar també, sí, i està molt bé. Vinòpolis és espectacular. Una passada. A mi em va encantar. Ho expliquen molt bé, o sigui, expliquen la història tan bé i d'una manera tan divertida
que s'ho van passar superbé i van sortir d'ella recordant tot el Cretàcic. Però us diré una cosa ara. Cretàcic, Juràssic i Cretàcic Superior. Van venir moltes universitats dels Estats Units, volien comprar-li els ossos. I després universitats d'aquí, perquè... Llavors, a veure si ho explico bé. Al poble de Galve hi ha una mina. Hi ha una mina de, que és de porcelanosa. És una mina de, bueno, de ceràmica. Uh-huh. Llavors la gent de la mina és la que ha potenciat el Dinòpolis. Per què? Perquè segueixen explotant la mina. Llavors moltes de les coses que trobava aquest senyor les trobava on ara és la mina. Saps? O sigui que tot s'ha de mirar amb uns bons ulls. Amb uns ulls, amb diferents ulleres. Perquè clar, està el museu d'aquest senyor que té unes peces increïbles i al costat hi ha una gran macro muntatge en zones industrials i, val? Per tot ha vingut de la feina d'aquest senyor que mai ha estat reconegut i que ell ha fet perquè es conservi, per exemple, petjades perdudes que va petjant perquè no es perdi, perquè està en la intempèrie i ell, enteneu? O sigui, tot és buscar l'interès científic o buscar l'explotació. Sí, sort en tenim que hi ha persones molt voluntarioses que supleixen l'administració en aquelles coses que no hi arriba o no li interessa. I aquesta és una realitat. Sort que hi ha aquella gent. Però, a l'altra banda, també hi ha un món de desaprensius. Per exemple, a Morella, que també hi ha un munt de jaciments de fòssils i de dinosaures, hi ha un personatge que a casa seva té tancat, a clau i forrellat, una col·lecció brutal d'ossos que no són seus, perquè al final això és patrimoni, i és de tots. Jo m'he escaquejat unes quantes peces que són les que faig servir per la divulgació, però jo les que trobo les vaig subministrant als museus, que per això em tracten tan bé, i no demano res a canvi, a més. Perquè, a més, d'alguna manera, ostres, allò que trobem, o ho posem en mans de la societat per la via que faig jo, o per la via que ho fa un museu, però no ens ho podem quedar a casa, a l'estanteria, només per mi i els amics que venen a sopar a casa. I llavors hi ha gent que des del món amateur aconsegueix fer-ho meravellosament i són promotors de grans idees i projectes, i d'altra gent que és gelosa del seu material i no l'entrega ni a la de tres. No? I també hi ha aquí un aspecte de pedagogia que hem de fer amb els nanos, amb les joves, amb les generacions més joves. I és que allò que trobem hem de saber-ho gestionar amb una certa elegància, amb una mica de bon gust. Jo tinc moltes manies, per exemple, aquest os el vaig trobar rodat enmig d'un camí perquè no m'hagués atrevit a tallar una peça d'un jaciment. Aquest és una peça fora de context que, mira, si la tallo no passa res, a part de que tothom té la informació perquè jo els hi ha passat, eh? Però que hem de ser molt cautelosos perquè un cop t'has carregat un fòssil ja no torna a aparèixer mai més. Aquest és el gran repte que en el llibre es reflecteix. En Max troba la mandíbula i quan es troba amb la Calo, la Calo diu, ostres, sort que no l'has tret perquè estava molt més enllà de les teves possibilitats tècniques. I és veritat, saber esperar en paleontologia i en general les ciències històriques, diguem, és una cosa important. El llibre també es basa en que aquí a Catalunya ha vingut tothom a endur-se fòssils de fora i molts dels primers ossos que es van trobar estan al Museu de Berlín, ara extraviats perquè va ser abans de la Segona Guerra Mundial. I això arrenca quan ara fa 5 o 6 anys la gent, em sembla que va ser de Coll de Nargó, la gent del poble detecten que hi ha uns alemanys que fa molts dies que estan treballant al camp i que estan a punt d'endur-se un munt de caixes i avisen a la Guàrdia Civil i els enxampen. Això està molt, molt ben documentat. I jo mateix, fa uns mesos, buscant per Arizona, la Setmana Santa l'any passat, o la Setmana Santa d'aquest any, ja no me'n recordo, ho barrejo tot, ostres, vaig veure un estrat vermell. Vaig pensar, ostres, allà han d'haver-hi ous de dinosaures, sí, muntanya, ara presento un lloc i quan arribo veig que a les roques, algú, al mig de la muntanya, hi havia fet uns talls perfectes i es havien dut uns blocs complerts de material, que no sé com ho van poder ni tallar. O sigui, algú que disposava una tecnologia brutal, un generador, una màquina elèctrica, no, perquè estava retallat, com si haguessis anat amb un platillo de paleta per tallar els totxos igual, però impecable. Allò desaparegut per sempre més. Hi ha gent molt bèstia. Sobretot el que hem de fer nosaltres és dedicar-nos a prospectar i a subministrar material pels paleontòlegs professionals. De fet, el premi de col·laborar amb els professionals sempre hi és. Aquesta mandíbula, jo la vaig donar al Museu de Sabadell. Al cap d'uns anys d'haver-la donat, els de Sabadell em van trucar. Escolta, ens podries ensenyar el lloc exacte on la vas trobar? Vam anar-hi. Vam trobar encara unes esquirles últimes.
I aleshores vam publicar un article en una revista internacional, el Journal of Vertebrate Paleontology, el meu únic article internacional, descrivint aquesta espècie que jo consto com a autor, quan en realitat jo només vaig trobar l'os. I la descripció la van fer tres paleontòlegs professionals. Però que la col·laboració suma. I jo, que sóc un simple aficionat, en aquest cas a la paleontologia, el meu és la física, el magnetisme, etc, etc, doncs em trobo que sóc el pare d'una nova espècie senzillament perquè he col·laborat amb els professionals. De la petita feina que he fet. Em sembla que no em queda pràcticament res més per ensenyar-vos. M'agradaria que... Mireu, un dels altres fòssils que es van extingir amb els dinosaures van ser els amonits, i aquest és un amonit que s'ha convertit en pirita, que és preciós. És un amonit piritizat. En aquest cas, que s'ha convertit en un mineral. Això d'aquí, que és una esclàfia de tortuga, d'una tortuga que vivia amb els dinosaures. Per cert, si mireu aquest cantell aquí, veureu l'estructura curosa de l'os. És que fa poc vam anar a Collserola i vam trobar molts miradors, bueno, en un lloc que ens van dir que... A Creu d'Olorda. Un lloc molt especial, on no hi era jo. No era una pedrera mig abandonada? Bueno, és que allà al costat, en una urbanització on viu un amic, que allà al costat hi ha com un... com si hi haguessin passat. No sé, hi ha com un turonet amb un terreny així molt escarpat i el nano ens anava dient, mira, sobretot de sota, hi ha molta pissarra allà, a sota d'aquestes roques més grans, i vam trobar fòssils de carbó, minerals, així, de diversos tipus, jo que sé, molt xulos, però amb una facilitat, que era, molta varietat, i dic, podíem afectar. Sí, allò d'allà, a més, aquest jaciment, jo hi he anat a buscar minerals, perquè allà és un dels pocs llocs de Catalunya que es troba grafit, grafit natural. Ah, doncs, jo em volia... Tenim el dubte de si una de les... És que tenim tot allà grafit. El grafit, que és una massa negra, sí, que a més guix, vull dir, és grafit natural. I allà hi ha... I com dius que es diu la zona? És que jo no sé com... Jo el lloc que vaig és dir Santa Creu d'Olorda o la Creu d'Olorda... Ja li pregunto, eh? És molt a prop, on diu... Ah, sí? I allà hi ha un pollo geòleg. De manera que... I per què? Vas des del papiol. És perquè... La serralada del litoral, que puguis trobar roques que tenen 300 milions d'anys, al costat una que en té 3. Sí, sí, és que... Hi ha un lío brutal. Llavors, a menys que coneguis la geologia de la zona, tot pot ser que un jaciment estigui aquí i estiguis mirant cap allà i no el vegi. És una família que hi viu allà, que són com els Cullins, i com estaven treballant els minerals van dir, doncs jo sé una que estuva molt, molta varietat. Que seria una pastada al costat de casa seva. Sí, al costat de casa seva. Sembla que algú hagués vessat, saps? Troballes així, vinga, va, més sobre. Jo vull un jaciment al costat de casa. Fossis i tot. Per favor. És que és injust. Està mal repartit, sempre ho dic. Jo em sembla que us he ensenyat. Mordent una mica, em sembla que us he ensenyat totes les pedres relevantes que portava per a la lupa. Veure-ho amb una lupa. Ha de ser brutal, eh? La lupa... lupa o microscopi. El microscopi biològic té molts augments. Hi ha... Per mi el millor és la lupa binocular. Sí. Que ara ja no valen cap res. I després a un altre nivell, avui en dia és molt fàcil comprar un microscopi USB que val 60 euros. Un segon, nois, s'acopla a port USB de l'ordinador i llavors tothom pot veure perquè ho pots projectar. Aquest és el que nosaltres vam comprar. Jo en tinc dos, són baratíssims, i a mi quan faig conferències i xerrades, clar, puc ensenyar això i que ho vegi tothom projectat amb un canó. Ho poses a sobre, és ben bé com una càmera de fotos. És com una càmera. Microscopi o USB. Però no amplien gaire, no? No amplien gaire. Jo en tinc un que arriba a 200 augments i l'altre a 300. Sí, n'hi ha. I després em vaig comprar un per Cosmocaixa per veure precisament...